les sardanes m'encanten. Ei, penya, avui m'acompanyareu al meu viatge per Catalunya. Ara anem cap a Catalunya. Vejam com està Barcelona. Aquí em faran comer pinxo. Li va dir en Pancho. Vols que et punxi amb un punxo? Doncs el Raval segur que sí. Mare meva. Espero que no sigui com en Vito Quilés i l'UAB. Oh, les sardanes m'encanten. Ui, espera, ara sí. Un titiu, 2 titius, 3 titius. N'hi ha prou. Espero que us hagi agradat. Fins una altra. Espero que us hagi agradat. Adéu, Andreu.